nosaltres portem 2 anys munyint 2 cops al dia. I ara, com que estan en època molt baixa de llet, munyim al migdia, que estem menys llum també. Un cop hem entrat la llet, que torna a baixar per pes del tanc, a dintre del tanc de quallat, torna a baixar per pes, el que sí que es fa és agafar aquesta llet i ficar-la a una temperatura fixa durant 18 hores. Quallen per acidesa, es diu una quallada àcida o una quallada làctica. A partir d'aquí ja veu un emmotllat que també es fa manual, es fa un girat al cap de 8 hores del motllo i després es fa el salat totalment a mà i s'entra a la càmera. Fins i tot el prensat, com heu vist ara amb l'emmotllat, doncs és totalment manual, vull dir, sí, és el seu propi pes, no hi ha pressa pel formatge, tot es va escorrent, tot es fa i pot ser que trigui un dia més o un dia menys, però el formatge és com s'ha fet sempre, i al ser llet crua fem que aquest formatge estigui viu.